Bon dia! Avui, des del restaurant Les Escoles de Begudà, en col·laboració amb el Garrotxí.cat, a Ecogarrotxa us volem presentar una nova recepta. Es tracta d'un plat preparat amb filet de porc, una part del porc que és molt magra, juntament amb una compota de poma. És un plat fàcil, molt ràpid i que té l'avantatge de ser també molt vistós. Els ingredients que us fan falta per aquest plat són 2 filets de porc ecològic del Mas Ramonic de la Vall de Bas, pebre, sal, oli ecològic de Granyena, 3 o 4 pomes golden ecològiques de Girona i una llimona ecològica per aprofitar la ratlladura de la pela. En primer lloc encendrem el forn a uns 150-160 graus. Tot seguit agafarem els filets de porc i netejarem el greix que puguin tenir per fora i que ens sobri. Un cop hem netejat els filets, els untarem amb sal i tirarem una mica d'oli al damunt. Agafarem una plata fonda per anar al forn i la untarem amb oli i aleshores posarem els filets a dins. Tirarem una mica de pebre damunt dels filets i ho portarem tot al forn perquè es vagi fent. Mentrestant, prepararem la compota. Pelarem les pomes i les tallarem a daus. Pelarem una mica de pela de llimona sense arrossegar la part blanca i en una cassola petita, amb unes gotes d'aigua, hi posarem pomes i llimona. Encendrem el foc a foc baix i posarem la cassola tapada i deixarem que cogui lentament la poma fins que es desfaci. Un cop tenim la poma que ja es desfà, podem tirar endavant i emplatar la resta del plat. Avui us hem presentat un plat senzillíssim que el podeu preparar en molt poca estona per un dinar a casa quan arribeu de la feina. Però si, per exemple, el voleu aprofitar per un dia que tingueu convidats, podeu triturar aquesta compota, salsejar al voltant del filet i acompanyar-ho amb unes patates al forn o un puré de patates. I també tindreu molt d'èxit. Fins la propera recepta i moltes gràcies. Moltíssimes gràcies i fins aviat.